La colla sardanista de la Selva ha volgut acomiadar el curs convertint la seva darrera sessió en un acte social que ha volgut fer participar salvatans i salvatanes amb una ballada de sardanes a l'aire lliure al Portal de Vall. L'agrupació, que compta actualment amb vora una trentena de dansaires, va començar el curs a l'octubre i durant tots aquests mesos han pres part també a aplecs, actuacions puntuals o festes populars d'arreu del territori. En aquesta ocasió, la colla ha volgut mostrar un petit tastet d'algunes de les sardanes que durant aquest curs han estat practicant a l'edifici polivalent del Gil Cristià. Volíem fer una festa avui perquè la gent del poble s'impliqués, el mateix que fem la festa d'estiu, la ballada de sardanes a la fresca, que té molt de participació, i aleshores avui ho volíem fer perquè vingués més la gent i aleshores també per fer més costat als nostres polítics que estan empresonats injustament. A banda, la colla també ha organitzat tallers i xerrades que han acostat i ajudat a aprofundir al voltant de la història de la sardana, com la ponència de Jaume Virgili, el monitor de l'agrupació salvatana, el passat mes de novembre, on va oferir un viatge pel passat, present i futur d'aquesta dansa. La colla salvatana està íntimament compromesa amb la situació del país i el recent vist per sentència al judici contra la causa independentista ha condicionat l'actuació d'aquest dijous. De fet, s'havia previst començar l'acte amb un galop, una animada dansa que solen fer els dansaires en parelles per introduir les actuacions, però finalment s'ha decidit encetar la ballada directament amb la primera sardana, Somni, de Manel Saderra. La ballada al Portal de Vall serveix de preludi per l'activitat estiuenca de la colla, que se centrarà principalment amb la iniciativa de les sardanes a la fresca a la plaça Europa a partir del pròxim mes de juliol.